Bueno, n'hi ha diverses, però jo destacaria sobretot el fet que hem començat a fer rentings, que és un producte fins ara no teníem, destinat sobretot a la venda del que són telefonia d'alta gamma, iPhone, Samsung, Galaxy, etc. I el que fem és que el client ens dona les dades, en pocs segons sabem si s'aprova o no l'operació, si s'aprova el client signa o valida en el seu mòbil mateix, i llavors l'endemà rep a casa el seu telèfon, i això és una quota fixa d'un renting, com tots coneixem que és un renting, durant 2 anys. Al cap d'aquests 2 anys el client pot decidir 4 coses. Una, pot decidir tornar el producte i deixar de pagar, pot comprar el producte pagant un percentatge del cost inicial que té aquest producte, pot canviar el producte per un altre model superior o més nou, amb el qual paga la quota similar, o pot prorrogar el contracte un any més i quan acaba el contracte aquest producte ja és seu. Això és una cosa que estem començant a fer ara, que pensem que aquesta moda de pagar per ús, que és una tendència a nivell mundial en molts sectors, doncs en productes com pot ser telefonia mòbil, que és un producte d'alta gamma i d'un preu important, la gent prefereix pagar una quota mensual que no pas fer una despesa inicial de 1.500 o 2.000 euros.